Molt bon dia. Estem a la vall del Montcau, al Bages, Catalunya Central, i estem just a les tines d'en Ricardo. Mireu quina preciositat. N'hi ha 6 de construccions, són altíssimes. El raïm es tirava per dalt i s'anava a dalt mateix, s'anava trepitjant i anava baixant tot. I després es recollia per aquí baix. Hi ha tota la zona de planta, hi ha 2 boixes que són els forats per on es treia tot, es passava les botes i de les botes amb el carro fins al poble. Com es diuen? Les tines d'en Ricardo. Per què es diuen les tines d'en Ricardo? Aquesta mania que tenim els catalans de castellanitzar-ho tot. No ens ni tan sols això. En Ricardo, en realitat, era en Richard. I quin Richard coneixeu vosaltres? Saps aquella pel·li de Looking for Richard? Sí? En Richard Corazón de León, en Richard el rei Ricard Cor de Lleó, doncs es veu que va venir aquí al Bages d'excursió i li va encantar veure les tines de l'Escudelleta, va veure les d'en Bleda i va dir, I'm a king, I want my own tines. Sí, volia les seves pròpies tines. I es va fer construir aquestes. I va dir, em dic Ricardo, en farem una per cada lletra, i en va fer 6 i se'n va deixar una perquè no controlava bé l'ortografia castellana, posem per cas. I aquí les teniu, 1, 2, 3, 4... Això era la premsa i al darrere n'hi ha 2 més. Si voleu veure vi anglès, i després parlareu en anglès, que és més fàcil sempre si beveu vi anglès parlar anglès després, doncs aquí, a les tines d'en Ricardo.